Per fer la preinscripció al programa Josep Torrelles per a més grans de 50 anys, cal que seguiu les indicacions d'aquest tutorial. La documentació que haureu d'adjuntar i que podeu preparar abans de començar és una còpia del DNI escanejada o amb foto. En primer lloc, aneu a la pàgina principal de la Universitat de Girona, www.udg.edu, i aquí seleccioneu les pestanyes Estudia, Matrícula, Programa de formació per a més grans de 50 anys. Anireu directament a la pantalla de Matriculació. Seleccioneu Preinscripció. En aquest apartat cal que introduïu 3 dades: el nom del programa, Programa de formació universitària per la gent gran, que és el programa Josep Torrelles per a més grans de 50 anys, el DNI i la data de naixement. Per acabar, heu d'acceptar les condicions de protecció de dades i clicar la pestanya Inicia. Tot seguit, cal que ompliu la següent pantalla de dades personals. Veureu que ja us posa per defecte les dades introduïdes anteriorment, el DNI i la data de naixement. Ara cal completar el sexe, el nom, primer i segon cognom, país de naixement, població de naixement, nacionalitat i marcar si teniu algun tipus de discapacitat. A continuació, continua. A la següent pantalla cal omplir les dades de contacte, el lloc on residiu habitualment, l'adreça, el codi postal, el país, la població, telèfon mòbil i correu electrònic. És molt important que sigui correcte per així poder rebre informació. Si està tot correcte, continua. La propera pantalla fa referència als estudis previs. Aquí cal que poseu els estudis que teniu. A continuació, continua. Per últim, cal que adjunteu el DNI. És imprescindible perquè us puguem validar la preinscripció i, posteriorment, fer la matrícula. Si el teniu escanejat o en fotografia, quan cliqueu la pestanya Puja, us demanarà que adjunteu el document. A continuació, cliqueu Continua. Si no heu seguit un dels passos correctament, podeu tornar enrere amb la icona Torna. Si tot és correcte, rebreu aquest missatge. A continuació, el programa desarà la teva preinscripció i revisarà les teves dades. Si tot és correcte, rebràs un correu electrònic amb l'usuari i un enllaç per obtenir la contrasenya. Cliqueu a l'enllaç i seguiu les instruccions. Una vegada tingueu l'usuari i contrasenya, us podreu matricular. En el cas que no rebeu el correu electrònic en un parell de dies, podeu obtenir l'usuari i contrasenya a través d'aquest enllaç.